Aquí està el pensament, els símbols, els referents que justifiquen el que jo penso. Un dels llibres que també us hauria de mirar és l'Apocalipsi. L'Apocalipsi, molta gent coneix l'Apocalipsi i parla dels 4 geners de l'Apocalipsi, una altra adulteració. Escolteu, l'Apocalipsi està escrit en grec, i en grec els cavalls no es diuen genets, no són genets. És la hípica, ve del grec, són hípica o alguna cosa així, però no són 4, són els 4 elements de la naturalesa. S'ha de saber llegir aquest llibre. I ara ho veureu. Ara fa poc han inaugurat la Sagrada Família. Han ficat una torre amb un estel amb 12 puntes. I jo vaig anar a fer una visita i li vaig preguntar al guia: i aquest estel què significa? No, un estel de 12 puntes. Però no té cap sentit, això? No, sí, és maco. Sí, molt maco. Molt maco. Però, clar, jo no li podia dir que aquest estel fa referència a l'Evangeli de Sant Joan, a l'Apocalipsi, que va tenir una visió, que va veure una dona vestida de sol amb una corona de 12 estels i la lluna als peus. Això és una visió del cosmos, que no ho veieu. És una visió del cosmos. Tota l'estona, abans us deia la celebració dels velònides, que eren zodiacalistes, aquestes celebracions paganes que fèiem abans. Hi ha una cultura que ens la tapen. I el colom i les llengües de foc. A veure, què signifiquen aquestes llengües de foc? Mireu, el colom de l'esquerra està al monestir de Nostra Senyora de Montserrat. Jaume, Nostra Senyora de Montserrat. No Mare de Déu. I el de la dreta és Sant Joan de Bellcaire. Això, què significa aquest colom que dona llengües de foc? Això per mi és el referent del vernaclisme, això. I què són aquests? Vosaltres ho creieu que baixa un colom amb llengües de foc? Aquí s'ha de buscar una explicació, i jo l'he trobat amb la física quàntica actualment. La física quàntica diu que hi ha unes ones a l'aire, i les captem, col·lapsen i les convertim en llenguatge. És apassionant. I algun dia veureu com hi haurà un llibre de física quàntica a parlar de la lingüística. És molt complicat per mi, jo el voldria fer, però no en sé, la física quàntica em costa molt. Però veieu, el colom i les llengües de foc el tenim a la romànic. Però fixeu-vos bé que aquest colom i llengües de foc baixen a una dona i van al poble. Van al poble, ara veureu, curiós. Aquest que veieu aquí, això és a Montserrat. Si us fiqueu davant de l'altar de Montserrat, a dalt de tot, veureu aquest que hi ha aquí baix. Aquest que hi ha a dalt és el que està damunt de la Verge Negra de Montserrat. Verge Negra perquè representa la nit, que és quan es veuen els estels. Res de fum, no us deixeu enganyar. El de la dreta també està allà baixant l'escala. Quan et poses a l'altar de Montserrat, a l'esquerra hi ha un quadre amb un altre colom. Si us gireu cap dalt al coro, veureu també un altre colom i a sota el sol i la lluna. Què hi fan tants coloms? Un amic meu ara ha estat a Salamanca i va estar a la basílica i li vaig dir: mira a dalt, a la cúpula, hi ha un colom entusiasmat. Jordi, el que tu dius, el que jo dic, però a tot arreu. Per què és tan important això? A la Sagrada Família hi ha un xiprer amb coloms, Gaudí. A dalt hi ha un altre colom. I aquí és l'estrella, que ja us he dit el que vol dir. No? Això s'explica? No. Jo els pregunto als amics que van a veure, t'expliquen tot això? No. Però és que a sota d'aquest arbre que veieu aquí hi ha la constel·lació de l'equinocci de primavera, perquè Gaudí sí que sabia que els cristians consideren que el naixement és l'equinocci de primavera. Per això va ficar la constel·lació a sota. I Ramon Llull també ho sabia, això. I a l'escala que hi ha a Montserrat, aquest moment de la dreta, hi he anat moltes vegades i encara ara no hi ha cap postal que expliqui aquesta escala. Tot això és vernaclisme. I aquí a Terrassa tenim l'església de l'Esperit Sant i també hi ha el colom. És que està tot arreu. I què significa aquest colom? A Europa, hi ha coloms a Europa. Mireu, el renaixement espiritual d'Europa, el primer artista va ser Fra Angelico, que no es deia Fra Angelico tampoc,
i tampoc era italià, de llengua italiana. Però mireu, Fra Angelico, si mireu al quadre de sota hi ha un colom que ve i a la dreta hi ha una oreneta. Aquesta oreneta fa pocs dies, fa unes setmanes vaig estar a Berga, que hi ha una verge negra que diuen que no és negra, però sí que ho és, i té una oreneta. I vaig dir, què significa? No, és per fer bonic. No, per fer bonic no. Aquí representa la primavera, que és l'equinoxi de primavera. Ho veieu aquí o no, el colom? Leonardo da Vinci, veieu a dalt també com hi ha el colom. Per què fiquen aquest colom? Tot això és la renaixença d'Europa. Ho veieu o no? Què significa això? I aquí, una altra vegada, el do de llengües. Això són les llengües vernacles, les llengües de foc. I ara analitzem per què l'artista ens ho fica d'aquesta manera. El referent dels càtars, que abans, amb la pregunta del Jaume n'he contestat una mica, tenen el colom. I quan els monjos dominics enviats per la reina Blanca de Castilla i Domingo de Guzmán, que els espanyols diuen que era sant, els càtars, com que els hi predicaven en castellà, deien, escolta, on està el vostre do de llengües? Ells sí que hi creien en això, però els van acusar d'heretges. I encara la cosa perdura, perquè abans que us explicava de les adulteracions del diccionari, el diccionari que s'ha de netejar i fica els herejes càtaros. No eren heretges, això ho dius tu que eren heretges. Ells eren creients. És com si ara els catalans diuen, no vull dir-ho perquè ens en diuen tantes, i ara el colom és tan important, que se l'han volgut apropiar algunes persones per tergiversar el seu sentit. Per exemple, la monarquia francesa, el rei Clovis, Clodoveu, diu que va baixar un colom del cel i el va ungir, i clar, ell és l'ungit. Veieu? Llavors, clar, com ell és l'ungit, ell pot fer una Constitució, pot nomenar uns jutges, i si no creieu el que diu, us poden fotre a l'exili o a la presó, o us poden cremar a la foguera a la plaça del poble. Veieu com s'han apropiat del colom? Però és que aquest és molt més gros, perquè, mireu, el rei de França, i a França el colom és el do de llengües, respecta les llengües autòctones pròpies de cada lloc, i França no respecta el bretó, ni l'occità, ni el basc, ni el català. Han adulterat el seu simbolisme. I no ho ha fet solament França. Aquest és un papa de Roma. Veieu? També diu que li va parlar un colom a l'orella. I sabeu que també és ell. Però a veure, això no va així. Al començament del que us he estat explicant avui, us he dit que el Concili Vaticà II va posar en valor les llengües vernacles l'any 65. I que jo sàpiga, els concilis diuen que es reuneixen tancats perquè volen rebre la inspiració de l'Esperit Sant. O sigui, l'any 65 els diu que han de tornar al do de llengües i aquest va tornar a la contrarreforma. Tota la història, diria que de la humanitat, jo l'he resseguit la història d'aquests reis i d'això fins al Gènesis, per si voleu llegir-ho. Agafeu Gènesis 9, versícle 25, i llegiu el que diu allà, entre els dos regnes. Perquè allò que diu allà, jo ho he baixat fins a la corona d'Aragó i a la corona d'Espanya. És que, ara dic la corona d'Espanya, però és que, mireu, la corona d'Espanya, si busqueu el diccionari, veureu que diu que és corona tumular. No és una corona ungida, com era sí que ho era la corona catalana o aragonesa, occitana d'Aragó. Ens enganyen fins i tot amb això. Doncs bueno, aquí el papa també es va apropiar del colom. Mireu la diferència que hi ha entre aquest colom que se l'apropien el poder polític i el poder eclesiàstic, amb tots els respectes, potser sí que el que estic equivocat soc jo, però és que jo m'identifico amb el de la dreta, l'art romànic i català. El colom no va a una persona, va al poble, a una dona, va al poble, és més democràtic. I aquí l'art ho reflecteix. Algunes vegades me diuen, hosti Jordi, és que tu vas massa lluny, això avui dia ja no es porta ni els reis ni els papes. I a vegades jo tinc anava a dir com un àngel que em diu, mira't això,
Em vaig assentar a casa, a la tele, fa d'això 3 o 4 dies, i veig aquesta imatge a la tele. Charles o Carlos III, rei d'Anglaterra. No veieu que també porta el colom? Aquí, quan es va coronar, també es va ficar el colom amb un bastó. I em diuen que no, que això del colom està... No, senyor, no. Aquest poder continua vigent i afecta la política, ens afecta. I quan no volen reconèixer el vernacle, hauria d'haver dit, quan no volen reconèixer el català, l'occità, el sicilià, el bretó, és que no volen reconèixer el vernacle perquè en el fons hi ha una concepció cultural que els hi treu el poder, que és aquesta. I aquí ja és el que una mica us he explicat, que jo crec que s'ha de donar a conèixer des d'aquí. Per això sóc aquí. A part que aquí fan unes tapes molt bones, i la vostra companyia... És que a mi també m'agrada que algú m'escolti de tant en tant, saps? La meva dona diu que ja està cansada d'escoltar-me dir el mateix. Bueno, aquí insisteixo en aquests llibres, en què s'ha de conèixer tot això, perquè fins i tot un alemany, és que no entenc com els polítics catalans... Bueno, sí que ho entenc. He conegut uns quants que no han llegit un llibre ni pel catecisme quan eren petits. Ni el llibre de família no s'han llegit alguns. Bueno, aquí ja us he ficat aquest aspecte del que jo penso que la Sagrada Família té que donar a conèixer aquest esclat del vernaclisme al món. No? I aquí tenim el papa Lleó XIV. Mireu què va dir aquest papa. Aquest papa que vindrà el mes de juny, i jo estic pendent d'això, estic pendent de dues coses, d'això i a veure si el Barça supera l'Atlètic de Madrid. Bueno, escolteu, el papa Lluís XIV ha mostrat un ferm compromís amb els pobles indígenes, els que porten la bandera huifala, que jo la considero agermanada amb la bandera vernaclista dels pobles indígenes, originaris també d'Europa i de tots els continents. O sigui que aquest papa és sensible. Aquest torna al Concili Vaticà II. De fet, ja hi va tornar el papa francès, té un llibre que me l'estic llegint i que es diu Laudato Si, que està parlant d'ecologisme i allò és vernaclisme. I aquest està en aquesta línia. Mireu, el papa ha mostrat compromís amb els pobles indígenes, enfocat a la reconciliació i a la restitució cultural. És el que jo estic dient, que restitueixin la cultura vernaclística que ens han adulterat i tapat. Ho està dient el papa de Roma. Però, mireu el que diu també, ara imagineu-vos que el papa de Roma enlaira la bandera huifala i la bandera vernaclística. Ho podria fer, perquè a l'esquerra té el colom, el veu cada dia quan fa missa. Aquesta sí que seria la revolta cultural. I, de fet, això sí que seria identificar-se amb el Concili Vaticà II i amb la tradició cristiana que hi havia abans del Concili de Nicea, que no us parlo del Concili de Nicea perquè no puc, es quedaríeu massa tips i veig que esteu sopant molt a gust. Aquest seria un camí per donar a conèixer, però no és l'única. Hi ha gent que diu, és que això del vernaclisme és molt difícil. Només que aquest papa agafés les dues banderes, sortís al balcó a tremolar, que de fet, aquí ho tinc, Franco va enviar, aquí està, mireu, aquí això és, el Concili Vaticà II impulsa la reforma litúrgica i obre la porta a l'ús de les llengües vernacles, el 65. El règim franquista veu aquesta obertura com una amenaça a la unitat política i cultural d'Espanya. I cap partit polític català no ha pogut recuperar el vernaclisme per justificar el trencament d'aquesta Espanya monolítica castellanocentrista? Cap. I mireu que he parlat amb polítics. Però el papa també va dir una altra cosa, i això és molt bo. El papa alerta als bisbes de la seva preocupació més gran és la ultradreta que hi ha a Espanya i que vol instrumentalitzar l'Església. Això és molt important perquè la Conferència Episcopal Espanyola sempre s'ha mostrat contrària a la causa nacional catalana. I jo estic pendent a veure quina bandera es posarà aquí a la Sagrada Família.